Hola, veus, a mitjanit de dissabte a diumenge, 9 de maig, coincidint amb la fi de l'estat d'alarma, decau el toc de queda i el confinament perimetral de Catalunya. Així ho ha confirmat el vicepresident en funcions, Pere Aragonès, durant la roda de premsa posterior al Consell Executiu. El govern català ha decidit aixecar aquestes restriccions degut a la situació epidèmica actual i el bon ritme del pla de vacunació. El govern sí que mantindrà la limitació de 6 persones a les trobades, la reobertura de la restauració fins a les 11 de la nit, amb l'aforament limitat al 30% a l'interior, al igual que els comerços, i també es manté el 50% de l'aforament en espais de culte, reobren els parcs i fires d'atraccions amb un aforament del 30% i les discoteques i sales de festa continuaran tancades. El govern ha fet una crida a la prudència i a continuar sent responsables, prenent les mesures habituals per frenar els contagis com la neteja de mans, la distància, la mascareta i la ventilació. La Generalitat no ha descartat cap mesura si en un futur la situació empitjora, unes decisions que, en cas de voler aplicar-se sense estat d'alarma, haurien de ser avalades pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Precisament, el govern espanyol ha aprovat en el Consell de Ministres un decret que permetrà a les comunitats autònomes recórrer davant el Tribunal Suprem les decisions dels Tribunals Superiors de Justícia Autonòmics sobre les mesures per combatre el coronavirus. La decisió s'ha adoptat amb la intenció d'unificar criteris i evitar disparitat de resolucions. Pel que fa a la vacunació, a partir de dilluns, 10 de maig, es començarà a vacunar de manera generalitzada la població d'entre 50 i 59 anys. Els centres d'atenció primària s'hi començaran a posar en contacte amb les persones d'aquesta franja d'edat i s'utilitzaran les vacunes de Pfizer, Moderna i Janssen, ja que per ara la vacuna d'AstraZeneca no es pot posar als menors de 60 anys. Finalment, dic que aquesta setmana han començat els cribratges preventius impulsats per Salut destinats a empreses agràries del Segrià. La participació és voluntària i s'hi han inscrit 165 empreses de Lleida i el Baix Segre, entre cooperatives, centrals fruiteres i pagesos, que compten amb uns 3.700 treballadors. Això és tot. Gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus aquí, a La Veu de Lleida. Fins aviat!